La principal oficina de turisme de la ciutat estrena instal·lacions. El Centre d'Informació de Turisme de Barcelona a la plaça de Catalunya s'ha remodelat íntegrament per atendre millor el visitant. Els turistes gaudeixen ara de més espai d'atenció i les darreres tecnologies per tenir a l'abast els recursos turístics que ofereix la ciutat. Un sistema format per 27 pantalles amb informació pràctica i una gran pantalla tàctil que permet navegar pel mapa turístic de Barcelona i emportar-se la informació directament a l'smartphone. L'alcalde Xavier Trias ha visitat l'oficina que dona servei a 440.000 persones cada any i ha destacat que aquesta és una aposta més cap al turisme de qualitat. Fer que aquest turisme cada dia sigui de qualitat, qualitat no és només poder econòmic, no és això, és que sigui cultural, és gent que s'estimi les coses. Un turisme que la ciutat està recuperant els nivells d'abans de la crisi i segons Turisme de Barcelona les xifres del 2014 seran encara millors. Veiem que en l'any 2014 tornarem a batre el rècord en quant a nombre de turistes, no només ja en comparació amb el 13, sinó amb la història de la nostra ciutat. Jo crec que la nostra ciutat està de moda. Calculen que aquest any s'incrementarà entre un 5 i un 7% els turistes que visiten la ciutat i a més s'hi estaran més dies. La mitjana de pernoctació ronda els 2 dies, quan el 2013 els turistes dormien a la ciutat una mitjana d'un dia i mig.